Comença la 8ª sessió del Club de Lectura de la Biblioteca de l'Agència de Lectura d'Albalà dels Sorells, dedicada al llibre Laberinto, de l'autora local Ellie Gray.
Amigues i amics, ja estem en la sessió del Club de Lectura. Esta és l'última sessió de la temporada i la veritat és que tirant darrere mirem com hem evolucionat i com hem canviat en este poc de temps que estem amb vosaltres. Com us dic, ja tenim el primer ingredient, és la posada en escena que fem cada mes. Pense que esta vegada ha sigut una posada prou profunda, hem tocat elements diversos i si heu llegit el llibre, de segur que vos haurà recordat a les pàgines de L. Gray i el seu llibre Laberinto. I ja continuem, com sempre, afegint més ingredients i més elements. Ara vos deixaré a la nostra companya, Maria, i farem eixe viatge que cada mes vos convida a un lloc del llibre. Esta vegada viatjarem fins al Cabanyal i arribarem a Tous. Així que, sense més, vos deixe a Maria. Hola, amics i amigues! Avui vos porte un viatge curtet però molt especial que ens conduirà a alguns dels llocs protagonistes del nostre laberint. La primera parada és la del barri del Cabanyal. Ja estem ací! Mireu, des del segle XV el Cabanyal ha sigut un poble de pescadors que vivien al costat de la mar en xicotetes barraques. Recordeu que eixes eren les construccions típiques del litoral valencià, però en el segle XVIII va haver un gran incendi. Fou tan fort que va acabar amb gran part d'elles, així que des d'aquell moment es va optar per construir un altre tipus d'habitatges. Hi ha un any molt important en la seva història, el 1821. Des d'aquest moment fou considerat un municipi independent nomenat Poble Nou de la Mar. Poc va durar eixa independència municipal. El 1897 s'incorporà a la ciutat de València com un barri més, encara que sempre ha mantingut fins a l'actualitat la seva pròpia identitat. L'aspecte que més embelleix els carrers del Cabanyal és la de les seues cases que es varen construir amb característiques de l'anomenat modernisme popular. El que més crida l'atenció d'aquests habitatges són les façanes de ceràmica formades per taulers acolorits o amb dibuixos realment bonics. Però vingueu, no vos quedeu ací. Després d'un stop, continuem el nostre viatge fins a arribar a Tous. Ja hem arribat. Mireu que espectacular és Tous. Està situat en la vall del riu Xúquer i concretament en el lloc que abandona el massís del Caroig. Allí ha furgat la roca per anar encaixonant i excavant fortes goles sobre els últims vessaments de la Serra Martès. La presa de Tous, també dita embassament de Tous o pantà de Tous, està situada en els termes municipals de Tous i Millares, a la província de València. Les seues aigües són molt netes i idònies per a la pesca i la pràctica del senderisme en el seu entorn, ja que conforma un bell paratge. Dins de l'entorn natural destaquem el conegut com l'Alt dels Garbets. Ja dins de la població de Tous podem visitar els següents llocs d'interès. En primer lloc, la portalada de l'església de l'antic poble de Tous. En el passat, servia d'accés a l'antiga església de Tous. Ara està situada davall de les aigües del pantà. Uns altres punts d'interès són el castell i la torre de vigilància de Tous. Avui dia tan sols es poden apreciar les restes del que va ser un important poblat musulmà fortificat. La torre, situada a uns 200 metres del castell, encara es manté en peus, malgrat el terratrèmol que la va esquinçar de dalt a baix en un dels seus costats. Fins ací l'aventura viatgera. Espero que vos hagi agradat. Jo seguiré viatjant tot l'estiu i quan tornen les sessions del Club de Lectura vos contaré més coses. I ara continuem amb més sorpreses. Adeu!
Vos ha agradat el viatge amb Maria? La veritat és que ha sigut molt especial. Fer tants quilòmetres en un moment és el que té llegir un llibre, que ens obri les portes i les finestres dels nostres ulls a un món desconegut i important. Però continuem donant més ingredients. Ara vos convide, a la nostra companya Helena, a conèixer una miqueta millor el moviment LGTBI. Així que anem cap allà. Ara vos vaig explicar quin és l'origen del Dia de l'Orgull i per què se celebra el 28 de juny. En els anys 60 no eren molts els pubs i locals que permetien la llibertat de persones homosexuals. Un d'estos estranys pubs era el Stonewall Inn, situat en Greenwich Village, Nova York. El 28 de juny de 1969, la policia de Nova York va organitzar una batuda contra aquell pub. Era habitual veure-ho freqüentat per gent del col·lectiu LGTBI i aquest dia no anava a ser menys. Però sí que va marcar un abans i un després en la història. Els veïns del barri i la gent que freqüentava es van unir contra la policia, reivindicant els seus drets creant manifestacions espontànies. Què és LGTBIQ? El col·lectiu ens explica què significa cada una de les sigles, malgrat que totes les persones estan familiaritzades amb aquestes sigles. No tots i totes coneixen el seu significat. La L és la dona que se sent atreta emocional, afectiva, romàntica i sexualment per una altra persona del seu mateix gènere. La G de gay, atracció emocional, afectiva i o sexual que té una persona cap a altres del seu mateix gènere. La T, transexual o transgènere, identitat de gènere que recull les persones que s'identifiquen en el gènere oposat al del seu gènere, assignat en néixer, i requereix un procés físic d'hormonació, no necessàriament de cirurgia de reassignació. La B, bisexualitat, és la capacitat de sentir atracció romàntica, afectiva i o sexual per persones d'un mateix gènere o sexe, no necessàriament al mateix temps, no necessàriament de la mateixa manera, ni el mateix grau ni intensitat. I ara una lletra que és la Q, molt desconeguda, és la Q de queer. Són totes aquelles persones que no volen classificar-se amb etiquetes tradicionals per la seva orientació i identitat sexual. Confondre identitat de gènere amb orientació sexual és un bàsic. La identitat sexual consisteix a saber com ens sent, ja pugui ser home o dona, o cap dels dos. L'expressió de gènere és com cadascú exterioritza la seva identitat. I finalment, l'orientació sexual que se situa en el cor i està relacionada amb la persona a la qual desitges. Continuem. Jo crec que en les paraules que ens acaba de dir Helena ja tenim una miqueta més clar el que ha sigut la història i l'evolució del moviment LGTBI. Però nosaltres avui volem contar-vos més coses i hem entrevistat a una persona, a Luisa Notario, que es pot dir molt de com aquest moviment LGTBI s'ha constituït i ha fet història a València. Així que se n'anem amb ella. I continuem, amics i amigues, en la nostra sessió del Club de Lectura. I ara tenim un apartat molt especial i és que contem amb una persona que està molt relacionada amb el tema que estava parlant-nos Helena abans, que és tota la lluita del moviment LGTBI.
i volem posar-la en primera persona i donar-li el valor que té a través de l'experiència personal d'una persona que té la sort de que està entre nosaltres. Podríem dir que tenim la sort de que està davant de nosaltres una política, una regidora de l'Ajuntament de València, que és una sort tindre-la així, però sobretot estem davant d'una persona que ha participat activament d'aquest moviment, que ha encasalat aquest moviment i en la qual tenim la sort de tindre. Lluïsa, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Molt bé. Com estava dient als nostres amics i amigues, el que volem és posar en primera persona el que suposa aquesta lluita i aquesta reivindicació que avui en dia pareix que l'escoltem molt pels carrers, però que ha sigut molt costosa i que ha costat molt, no? I voldríem que tu ens digueres una miqueta com comença la teva experiència en el moviment, així, concretament a València. Sí, a veure, jo vaig començar la meva militància, el meu activisme ja molt major. Bé, jo ja tinc 53 anys i vaig començar, vaig entrar en Lambda en l'any 2000. Jo ja tenia, bueno, això ja fa més de 20 anys, però vaja, que... I sí que és de veres que, com tu dius, la història de la lluita LGTBI, la veritat és que ara que la podem veure un poquet en distància, no? Perquè ja fa 16 anys que se va aprovar el matrimoni igualitari i això queda com molt lluny per a molta gent, des de veres, la gent sobretot més jove, no? Però sí que és de veres que arribar ahir va ser un camí molt llarg, perquè no... I sempre és important recordar d'on venim, quina és la nostra història i també la situació en la que estem, no? Perquè 16 anys després i 15 de la primera llei trans, bé, encara la situació, encara que estem en una situació privilegiada, si fem un anàlisi de la situació que n'hi ha en altres països del món, però sí que és de veres que encara estem en una situació que cal avançar per aconseguir la igualtat real que encara no ha arribat. I quin va ser el punt zero del moviment LGTBI així a València? Com començà tot un poc? Bueno, a veure, este país... Com a associacionisme. Sí, este país no podem oblidar que ve d'una llei de vagos y maleantes i una llei de peligrositat i rehabilitació social de l'època de la dictadura, del franquisme, una llei que inclús va entrar en plena vigència en la democràcia, que va costar molts anys derogar. De fet, podríem dir que el moviment gay, perquè en realitat en aquell moment les dones lesbianes estaven lluitant pels nostres drets com a dona. Perquè això és un altre tema, veritat, que quan parlen del moviment, tot comença el moviment gay, però les dones també en aquest sentit arribaren després, no? Que és important dir-ho també. Sí, nosaltres, clar, és que la situació que nosaltres les dones en aquell moment teníem era una situació molt complicada. No podem oblidar que fins als anys 80 les dones necessitaven encara el permís de son pare o el seu marit per a fer moltes coses en aquest país. Vull dir que, evidentment, estaven lluitant pels nostres drets més primaris com a dones. I en aquell moment, els homes gais que van a començar a treballar pels nostres drets, la principal reivindicació, evidentment, va ser això, la derogació de la llei de peligrositat i rehabilitació social. I, a més, que les associacions gais en aquell moment, ja dic, que en aquell moment eren il·legals. Vull dir que s'aconseguís la legalització de les associacions a principis dels anys 80. Per això, diguem que el moviment oficial, per dir-lo d'alguna manera, va començar als anys 80, evidentment, perquè abans érem il·legals, eren il·legals. Aleshores, així en València concretament, bé, l'associació que està lluitant pels nostres drets ja fa més de 30 anys, que és Lambda, va ser l'evolució del MASPB i el MACPB, que van ser les primeres moviments dins de la nostra ciutat i del nostre país, del País Valencià, per
lluitar pels nostres drets. I des de llavors, pues, així en València concretament, pues, és Lambda, no?, qui està liderant esta lluita, i a més Lambda que ha sigut també un referent no sols en el País Valencià, sinó també a nivell estatal dins de la Federació Estatal de Lesbianes, Gais, Transsexuals i Bisexuals. De fet, la majoria dels que hem sigut coordinadors i coordinadores generals de Lambda hem format part d'alguna manera o bé de l'executiva, inclús de la presidència. Hem tingut un president de la FELGTB, Toni Poveda, que va ser coordinador general de Lambda. Vull dir que hem estat molt implicats, no?, des de Lambda en les reivindicacions a nivell estatal, no?, perquè sempre hem sigut un moviment molt bé coordinat, no? Jo crec i sempre hem destacat, no?, que l'èxit, no?, per dir-lo d'alguna manera, d'aconseguir moltes reivindicacions i de la nostra lluita va ser precisament això, no?, la coordinació des de la Federació Estatal de tot el moviment associatiu de l'estat espanyol. Com a dirigent, en quins entrebancs t'enfrontares tu en aquests anys que recordes? Quines dificultats eren les més importants en els anys que has estat tu de dirigent en la primera línia? Bé, jo vaig ser coordinadora general de Lambda des de l'any 2005, que va ser l'any precisament que se va aprovar el matrimoni igualitari, des del 2005 al 2009, i de fet, després de més de 20 anys d'història de Lambda, jo era la primera dona que se posava al front de Lambda. I de fet, el meu antecessor, que és Toni Poveda, que és després el que va assumir la presidència de la FELGTB, ell tenia clar que volia, no?, que la seva successora fos una dona, no? Ho tenia claríssim. I bé, i la dona era jo. Vull dir, és que la majoria de les dones, i estic parlant de l'any 2005, la majoria de les dones que inclús estaven en primera línia en l'activisme LGTB, en aquest cas en Lambda, no podien assumir la coordinació general perquè no eren totalment visibles, no? Aleshores, això va ser també un símptoma molt significatiu, no?, de la importància que tenia que una dona se posara al front de Lambda, no?, perquè fora un revulsiu per altres dones per donar un pas endavant i fer visible la seva realitat, no? Perquè, com sabem, la visibilitat ha sigut i és una de les principals ferramentes que hem utilitzat i utilitzem al moviment LGTBI per trencar estereotips i trencar moltes falses idees, no?, de qui som les persones LGTB, perquè al cap i a la fi les persones LGTB són persones molt diverses i molt, clar, i molt diferents, no? Al cap i a la fi l'orientació sexual i la nostra identitat de gènere és un afegit més dins de tot allò que conforma la nostra identitat i la nostra persona, no? Aleshores, era sobretot això, no? A mi m'agradaria destacar això, no? La falta de dones i de referents en aquell moment que pogueren posar-se al front d'una associació com Lambda, no? I més en aquell moment, no?, en el que el moviment LGTB estava en primera línia, no?, i en primera pàgina en tots els mitjans de comunicació precisament per l'aprovació del matrimoni igualitari. Entrant ja en el camp cultural, tu què et pareix que la erupció de la literatura LGTBI, que és un gènere, jo penso que prou consolidat i ja té molts títols, molts autores, què ha pogut suposar això en la normalització, entre cometes, del moviment dins de la societat, no? O en què ha col·laborat? Sí, doncs mira, a veure, com dic, la visibilitat és fonamental, no?, per mostrar qui som, no?, i com som. I, evidentment, la literatura, entre altres coses, no?, ha sigut fonamental també en este sentit. Però jo inclús m'atreveria a separar, no?, la literatura gay, perquè jo crec que han portat camins a un ritme molt diferent, no? Jo recorde als anys 2000, principis del 2000, hi havia molta literatura, no?, per a homes gais, i les dones tirem molt de menys la literatura específica per a dones, no?, que
que visibilitzaren d'alguna manera o contaren d'alguna manera històries de dones que tenien relacions amb altres dones. I quasi tenies que anar a llibreries molt específiques, no? I molt concretes, a un espai molt xicotet on ahí estaven 3 llibres, no? O 4 llibres. No? Això, la veritat és que en els últims anys me centro en la literatura lèsbica, d'acord? En aquest sentit, hem donat ha hagut un avanç molt important, no? Perquè ja no solament sí que tenim una oferta molt important i és més enllà, no? Perquè no sols són llibres que parlen d'històries de dones lesbianes, no? Perquè jo crec que el més important no és això. Lo important és que un llibre que tu te trobes i que de sobte té un personatge, no? Dins de la història, dins de la trama, que n'hi ha, que és lesbiana, però no és el centre, no? De la història. No? De fet, a mi m'acaba d'ocórrer, l'altre dia vaig anar a una llibreria, me vaig comprar un llibre d'una escritora d'Alacant que me va cridar l'atenció per la seva trama i dins de la història n'hi havia una dona que era lesbiana, no? I me va sorprendre perquè al cap i a la fi això és lo important, no? Per aconseguir aquesta normalització, no? Que la paraula de la normalització, que tampoc ens agrada, exacte, que tampoc ens agrada, però al cap i a la fi es tracta també d'això. No? Sí. Nosaltres el que un poc intentem transmetre des de la sessió del club és que aquesta no és una literatura marginal o feta per a una part de la societat, sinó que tracta un tema però per a ser llegida. I pense que això és l'important vot que ha pegat aquesta literatura respecte a la que dius tu, la literatura gay, no? Que pareixia que estava feta per a un públic molt determinat i aquest tipus de literatura pense que està triomfant i no estan triomfant en aquest sector social, sinó s'està universalitzant, no? Que això és el cine de normalitat. No? Clar, de fet, abans, quan anaves a buscar un llibre que te contara alguna història, tenies que anar a una estanteria específica, no? Que ponia literatura LGTB, no? Bueno, pues ara és molt complicat enquadrar, ¿no? Esa literatura LGTB específicamente en literatura LGTB, porque a lo mejor más allá de ser LGTB también es novela negra o es històrica o és, no sé, ¿sabes? Molt bé. Aleshores, a mi em sembla molt important això, no? Sí, i bueno, com saps, el llibre és d'una autora que tu sí que coneixes, que és L. Gray, no? I sí que m'agradaria els contactes que ha tingut amb ella o això. Com qualificaries aquesta escriptora? Bueno, a veure, clar, L. Gray i jo ens coneixem ja fa molts anys, inclús hem participat juntes en alguna xerrada, en algun acte, i a veure, clar, L. Gray és un referent, no? No sols en el vostre poble, sinó també en València, no? I bé, a mi em sembla que és fonamental, no? Tindre referents i a més referents que siguen d'ací i que parlen de dones d'ací, no? I que no és una Susan no sé què que te habla d'una història en Colorado Creek, no? No sé, sabes? Vull dir que la tasca que fa L. Gray és fonamental, com la que fan altres dones, no? Com Mila Martínez, per exemple, que també és una dona d'ací de València que també té llibres molt interessants en aquest sentit, perquè ella, per exemple, té també aquest tipus de llibres, no? Que parla d'altres coses i també té algun personatge. No? I bé, a mi la tasca que fa en aquest sentit, no? De visibilització de la realitat de les dones lesbianes, L. Gray em sembla fonamental. Precisament has parlat de Mila i Mila també és una de les convidades que tenim en aquesta sessió del club. Que també era una escriptora que havia d'estar, no? Així igual que tu, no? Jo ara ja per acabar, que se'ns acaba el temps, no sé si voldries llançar-li un missatge a ella, no? Ja que tens l'oportunitat i la finestra esta, no? De dir-li alguna cosa perquè ja després veurà la sessió, no? Que participa en la tertúlia. No sé, si vols dir-li alguna cosa... Bé, doncs no res, simplement dir-li que tinga molt d'èxit en el seu últim llibre, Laberinto, i que vagi molt bé, perquè al cap i a la fi, si té èxit, no, el nostre missatge
i la nostra realitat pues, se difon molt més, no? I aleshores, però bé, además Eli és una persona estupenda y ella sabe que la admiro mucho. Ella ya lo sabe porque se lo he dicho personalmente. Moltes gràcies. No volem ja llevar-te més temps perquè sabem com vas i precisament ara en este part de la setmana no ho tenies molt complicat, ja estar present, t'ho agraïm moltíssim. Moltes gràcies a vosaltres. I gràcies i ja saps que el vostre moviment i això està sempre present des d'esta àrea de cultura de l'Ajuntament. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. A veres. Què vos pareix? Ja tenim prou elements i sabem prou coses d'este llibre, però ens falta el més important, i és conèixer una miqueta qui és la nostra autora d'avui. Així que ara la nostra companya Anna coneixerem una miqueta millor alguna de les característiques i descripcions d'L. Gray. Jo ara vos vaig a parlar un poc de l'autora. Ella va néixer al Albalà dels Sorells en 1980. Sempre ha sigut una persona de ment inquieta i pensament ràpid. Acostumada a dir el que pensa i com ho pensa. És llicenciada en Història per la Universitat de València i professora de Geografia i Història. S'ha format sempre en el camp de l'educació i l'ensenyança, orientant el seu aprenentatge cap al foment de l'escola diversa i inclusiva. Precisament per això, els seus relats, històries i contes guarden un objectiu comú, mostrar la diversitat i afavorir la visibilitat per a crear referents i promoure l'existència de suports reals on trobar experiències vitals. La seva inesgotable curiositat li fan anar a la casa d'històries allà on els seus ulls es dirigeixen i això la converteix en una escriptora polifacètica i versàtil. En el 2014 va publicar la seva primera novel·la, Les mujeres de Sara. Va seguir la seva trajectòria escrivint relats de diversitat, feminisme i col·lectiu LGTB. En el 2016 publicà la seva segona novel·la, Todas están locas. En el 2017 va ser finalista en el concurs de Zenda Libros i guanyadora de l'antologia Tócame. En el 2018 publica el seu tercer llibre, Las niñas también juegan, una antologia de relats on rescata a personatges de les seues novel·les. En aquesta antologia, l'autora conta històries de dones que han viscut discriminació, violència o abusos sols per ser dones. I ara continuem. Ara sí que coneixem a L. Gray, gràcies a les paraules que ens ha dit Anna. Però anem a anar una miqueta més enllà i anem a parlar ara amb una persona, amb una altra escriptora també, que coneix perfectament a la nostra protagonista d'avui. Ella és Mila Martínez, com us dic, també una novel·lista que també tracta la mateixa temàtica que ell i en la qual treballa colze a colze. Així que, si vos pareix, viatgem a conèixer i a entrevistar a Mila Martínez. I amics i amigues, continuem posant més ingredients al Club de Lectura d'avui. Acabem de parlar de la biografia, dels llibres, de L. Gray, estem ja contextualitzats. Però volem contextualitzar la novel·la, l'obra literària de la nostra autora a partir d'una persona, també escriptora, que coneix molt bé a la nostra amiga d'avui. Ella és Mila Martínez.
Realment és tota ja una professional, tota una escriptora, perquè té moltes... Jo citaré alguna de les obres que té, No voy a disculparme, Tras la pared, Autorretrato con mar al fondo, La daga fenicia, després també Regreso a Eterna i Cada dia me gustas más i moltes més perquè que continua escrivint. Ella, com ens confessava o com ha confessat en alguna entrevista, escriu mentre que camina per ahí. Realment, quan s'assenta, és una persona que ja té el llibre pràcticament a punt i, a part, és molt estricta en l'hora de fer un títol del llibre. Pot canviar moltes coses, però segons he sentit en alguna entrevista, ella diu que el títol és una cosa sagrada. Una vegada que el determina, el té. Però no anem a parlar de Mila, que podríem parlar molt i molt bé d'ella, sinó que anem a parlar de la nostra escriptora. Hola, bona vesprada, Mila. Hola, buenas tardes. Moltes gràcies per acompanyar-nos esta vesprada y es una sorpresa. Es una sorpresa y estoy encantadísima de que le demos esta sorpresa a Elaine. Sí, i jo m'agradaria que comentares, primer per al nostre públic que no sap quin és el contacte o quina és la relació, com començareu a entrar en contacte les dos. I m'agradaria que per a començar parlares un poc de com entrareu en contacte. Pues bueno, empezamos hace algunos años y yo tenía publicado uno de los libros en la editorial La Calle y yo lo había leído y me había gustado y bueno, pues, fue una forma casual, ¿no? Como no sabíamos que vivíamos tan cerca que bueno, éramos prácticamente vecinas, ¿no? De aquí de pueblecitos de Valencia, pero vamos. Y nada, conocerla y bueno, una sorpresa, la evolución, la cantidad de cosas que nos cuenta Elaine en sus libros y por supuesto es más que compañera de letras, es súper amiga mía y bueno, yo la quiero mucho, ella lo sabe. Ahora son inseparables casi, ¿no? Me encanta. Sí, sí. Son cómplices, bueno, pues, ¿no? Son cómplices de... Totalmente. Ella me presenta mis libros, yo le presento a ella y bueno, hacemos lo que podemos siempre por coincidir. También hemos coincidido en varias antologías, o sea que bueno, ahí estamos y espero que muchos años que dure esta complicidad. Molt bé. Si tu hagués de definir la literatura, les novel·les, les obres d'Elaine, quina seria la característica que tu gastaries per a definir-la? Pues yo diría que es una literatura comprometida sobre todo con las mujeres, muy feminista, que pone siempre el dedo en la llaga de muchos problemas que ya no solo de las mujeres, sino en general, ¿no? Sobre derechos, sobre falta de libertades. Es una mujer que nunca deja de decir cosas importantes dentro de sus novelas, a pesar de que las envuelve en una trama muy atractiva, ¿no? Que siempre pasan cosas, pero siempre suele decir cosas muy interesantes y que creo que hacen falta al mundo. Molt bé. Anem a introduir-nos ja en la novel·la que estem llegint avui, que és la de Laberinto, i que tu te l'has llegida també molt bé i que la coneixes. I sí. Què penses tu que aporta en l'obra d'Elaine esta novel·la respecte a les anteriors? Es una novela, yo creo que mucho más arriesgada que todo lo que he escrito antes, porque se mete en jardines muy importantes, ¿no? Habla de muchas cosas, a pesar de que es una novela dentro de un futuro distópico, ¿no? Pero va mucho más allá, porque es una novela que tiene una trama intimista, que habla de muchísimas cosas, habla sobre todo de las mujeres, habla de la culpa, de las inseguridades, de muchísimas cosas y sobre todo habla de maternidad y de derechos que nos pueden robar muy poco a poco y sin darnos cuenta y bueno, pues no quisiera decir demasiado porque la novela hay que leerla. Sí. Es muy interesante, la trama atrapa y la trama duele, porque habla de amor, habla también de relaciones de pareja, pero habla también de horror. Es toda una mezcla muy revolucionaria. I realment la veritat és que el llibre aporta una sèrie d'elements que sempre són actuals, però que potser en aquests moments tornen a ser actuals, ¿no? Desgraciadamente. Los extremismos, ¿no? Sí, esta subida de la extrema derecha en toda Europa y especialmente, bueno, ya sabemos los últimos resultados de Madrid, ¿no? Desgraciadamente, pues sí, lo ha puesto mucho más en valor el libro y, bueno, yo creo que es un libro que debemos de leer. Sí.
y realmente tomar conciencia y coger un poquito de miedo, ¿no? a las cosas que pasan a nuestro alrededor. LA yo creo que ahí nos obliga a abrir los ojos y ver que todas esas cosas que parece que no pueden pasar, pasan y están pasando. O sea, que és interessant. Què opinaries tu sobre el fet de que empre uns referents paisatgístics determinats com és Tous o com és el Cabanyal? ¿Tienen algún significado para tú como lectora? Eso es maravilloso para las personas. Sí, eso es maravilloso sobre todo para las lectoras que estamos en ese ámbito, ¿no? Que conocemos perfectamente la tierra y es que ella, es lo que digo, su libro me recuerda muchas veces, es muy visual, muy plástico, me recuerda a la película Coma de Michael Crichton, que es del año 78, muy antigua, pero tiene escenas que ponen los pelos de punta como aquella película, ¿no? Y al mismo tiempo se mete y crea su propio cuento de la criada, que tan famosa es la serie ahora mismo, porque además ahora empieza con la 4ª temporada, ¿no? Sí. Pues hace su cuento de la criada particular, en un ámbito muy, muy cercano, ¿no? Que nos mete en estos parajes que conocemos también y nos lo hace más real, nos lo acerca, ¿no? a nuestras realidades. Eso todavía te inquieta más, ¿no? Es muy inquietante. La veritat és que hi ha alguns passatges, no sé què opinaràs, que resulten molt intensos i molt forts, ¿no? De llegir, sí, ¿no? Sí, son duros de leer. De hecho, ella misma en alguna presentación ha dicho que hay gente que no podía leerlos. O sea que sí, es terrible, pero hay que leerlos, hay que tener los ojos abiertos. Yo creo que es fundamental. Sobre el tema de la maternitat, crec que és un tema important en el llibre, que l'acabes d'esmentar, no? Perquè pareix que siga un problema encara inacabat, no? En molts aspectes, no? Com resoldre el problema de la maternitat, no? Sí, es que claro, es muy valiente Ley aquí porque, bueno, ahora está de moda, ¿no? El tema de las malas madres, ¿no? Esa reivindicación de que no todo es tan idílico como creemos en torno a la maternidad. Hay mucho sufrimiento y muchas cosas que ocurren que no deberían de ocurrir, maltrato incluso, está diciendo, hablando a nivel incluso ginecológico, ¿no? Hay pequeños detalles que son fundamentales y que cuando las mujeres los ponen en común, entonces te das cuenta, ¿no? De las cosas que nos envuelven y de cómo podría cambiar todo, ¿no? Sí, es muy, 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 muy valiente y muy arriesgado lo que ha escrito ella en torno a la maternidad. Després, com a lectora, no sé, en quin personatge t'identifiques? Tots s'identifiquen sempre quan agafem un llibre amb algun personatge, no sabem per què, no? Però amb quin personatge t'identificaries Es que, claro, bueno, hay 3 personajes principales, 3 mujeres con unos caracteres muy definidos y muy valientes las 3. Yo no sabría decirte, o sea, yo me agarraría un poquito de cada una, ¿no? De la sensibilidad, la valentía, el coraje, tiene cosas muy interesantes, entonces no podría decirte, ¿no? Eso quizás mejor si lo preguntas a Elei, porque claro, son sus criaturas, ¿no? Imagino que ha puesto muchísimo de ella y de su entorno en ellos. Sí, i hi ha alguns personatges que per a tu t'haguera agradat que hagueren tingut més vida y de sobte veus que desaparecen. Pues no lo sé, porque es que esta historia, ¿sabes qué pasa? Que es una historia que si profundizas más, da para una serie, como estábamos diciendo, ¿no? O sea, quizás deberíamos de alargarla más, ¿no? Darle más profundidad y que surgieran exactamente, que fueran desarrollándose muchas más historias pequeñas dentro de esa gran historia que he contado, ¿no? O sea, da para una serie. No te sabria decir exactamente, però sí que da mucho de sí. Jo, de fet, ara després, quan acabem, que tindrem la tertúlia amb ella, una de les preguntes que li pense formular és si no pensa salvar de la crema aquests personatges i recuperar-los per a una altra història, perquè ese triangle, no sé si triangle o quadrat, perquè realment també està l'altre personatge, Laura, que s'incorpora, no? Que pot ser un quadrat. No sé. Efectivamente, sí. És una llàstima. Jo almenys m'ha quedat en ganes de veure'ls en un altre espai i veure quina vida tenen en un altre problema, en altres situacions, perquè m'han agradat, no? Pues fíjate que no sería muy extraño que Leila se incorporara en una próxima antología o un nuevo libro, porque no sé exactamente qué está escribiendo ahora. Me imagino que ella nunca deja de hacerlo, ¿no? Como la escritora que es. Y sí que lo ha realizado. En antologías suyas ha metido personajes de libros anteriores. O sea que sí que les da más vida en este sentido. No sé si lo hará con un nuevo libro o lo hará con una antología metiendo esos caràcters que hay que salvarlos de alguna forma, porque son muy, muy interesantes. O sea que, pero estoy convencida que algo hará. Segur.
I no sé, m'agradaria ja pràcticament per acabar que em digueres, una persona que no hagi llegit a Eley, quin motiu tindria per agafar un llibre d'ella? Pues es que, vamos a ver, Eley tiene una literatura muy viva, es muy fácil de leer, aunque no es simple, tiene un lenguaje muy bueno. La forma de elaborar toda la historia a mí me gusta muchísimo, atrapa mucho y tienes unas tramas que son muy ágiles y te devoras el libro en poquísimo tiempo. Y esta precisamente, este laberinto nuestro, pues vale la pena porque en cuanto empieces la novela es imposible que la dejes ya porque te engancha desde el primer momento. O sea que sí, que hay que leerlo. Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies. Si vols deixar-li un missatge que li traslladem després o dir-li alguna cosa a Eley, ara és el moment. Pues querida Eley, ya sabes que te quiero mucho y que bueno, que estamos ahí siempre, estaremos juntos y otra vez juntas, algo haremos seguro. Y bueno, disfruta mucho de este club de lectura porque siempre se saca mucho de ese contacto directo con las lectoras y los lectores y es muy gratificante. Lo va a disfrutar mucho. Un besito muy grande. Molt bé. Moltíssimes gràcies i et deixem perquè se n'anem amb ella a la tertúlia que s'està esperant en estos moments. Així que moltes gràcies. Amigues i amics, arribem al punt final de la sessió d'avui. Ja sabeu que sempre acabem en la part essencial, que és la nostra tertúlia de cada mes. Esta vegada tenim la sort de tindre a nosaltres a Alegre. I amb ella de seguida començarem la tertúlia. Després, en acabar, tindrem aquest minut final, aquesta xicoteta sorpresa que intentem donar-vos cada mes i que està relacionada amb el llibre. I acabem així. Acabem, com us deia al principi, la sessió després d'esta tertúlia, després d'esta sorpresa, i sols em queda dir-vos una cosa. Gràcies per haver-nos aguantat aquest temps, perquè ens hem acabat enamorant de vosaltres i continuarem fent més sessions de lectura en la pròxima temporada. Però no hem acabat, ens queda la tertúlia. Vos deixo amb ella i disfruteu-la. Amigues i amics, entrem en l'última part de la sessió del Club de Lectura. Ja sabeu que és la part més important en la qual reflexionem al voltant de tots aquests ingredients que a poc hem deixat caure en la sessió. Avui, sortosament, contem amb l'autora del llibre. No sempre ocorre, perquè ja sabeu que alguns dels nostres llibres venen de l'estranger o d'autors que ja han faltat i no poden estar amb nosaltres. Però avui sí. I la veritat és que estem molt contents i molt contentes de tindre a l'autora que tenim així, perquè ja teníem ganes que estiguera. És una persona que jo crec que quan vegeu la cara la coneixereu, us resultarà familiar, i la veritat és que és un gran plaer sempre llegir-la i parlar amb ella. Així que tenim a Eley, Lídia, bon dia. Bon dia. Bona vesprada, bon dia, bona nit. Bé, moltes gràcies per estar així amb nosaltres. Gràcies per escriure, perquè ha sigut el punt de referència d'esta sessió, que la veritat és que hem disfrutat moltíssim llegint el llibre. I anem a intentar parlar una miqueta de la teua literatura. La veritat és que si entrem a parlar del llibre Laberinto, el primer que ens sorprèn, almenys quan l'agafem, és què suposarà aquest Laberinto. Realment, tu, una vegada que has acabat el llibre, saps on arriba el Laberinto, però per què va sorgir el nom de Laberinto per a este llibre? Bueno, primero de todo, gracias por contar conmigo. Es un honor, sí, es un placer estar aquí.
porque bueno, este es mi pueblo, aquí he nacido yo y bueno, me hace muchísima ilusión. El laberinto es el último libro que he escrito y cuando lo pensé en un primer momento, claro, ha pasado mucho tiempo desde el principio, entonces ha ido dando muchas vueltas, ¿no? Casi como un laberinto. En un principio la idea era trabajar más la parte psicológica de los personajes, lo he intentado hacer también, pero ha ido desarrollándose conforme la vida se iba desarrollando a mi alrededor. Entonces pretendía en un principio crear un ambiente más de thriller psicológico en donde el lector o la lectora tuviera o se sintiera dentro de un laberinto porque no encontrase fácilmente la salida, igual que los personajes o las protagonistas del libro, ¿no? Que pues, no saben muy bien dónde están o no saben muy bien qué está pasando, un poco crear esa intriga, ¿no? Pero al mismo tiempo quería dar a entender que, bueno, pues por muy difícil o muy bien hecho que esté un laberinto y cueste mucho encontrarla, al final siempre hay una salida. Si en unes poques paraules hagueres de definir el llibre, com definiries el llibre? Una novel·la tal, una obra tal... A ver, por un lado se puede considerar una historia pues un poco distópica, ¿no? Porque es un futuro no es un futuro real, no es un futuro marcado, de hecho no he puesto ninguna referencia temporal a propósito, y es una situación sociocultural, sociopolítico-cultural un tanto pues como una distopía, ¿no? Como lo contrario, ¿no? de una utopía. Però bueno, también es verdad que... Y ya está, porque me han hecho... Sí, la veritat. Molt bé. No sé si Anna vol fer alguna pregunta inicial. Bueno, inicial, no? Que jo li veig intriga també, s'intenta ficar intriga i després ja pues, hem anat més a feminisme, no? I més a un sistema. Que el sistema, i això és el que volem entrar més a veure com s'expliques un poc més el sistema que has intentat ahir. Ara sí que anem obrint el llibre a poc, ja tenim la primera cosa que hem obert ja el títol. El títol, abans de passar a més, tenim la portada. Per què està portada? És a dir, és una portada teua, és una portada de l'editorial... Bueno, en la editorial cuentan con personal que trabaja específicamente para diseñar todo tipo de portadas o de flyers, ¿no? De presentaciones y demás. Y en realidad no he hablado con él, es Carlos Valdivia. Juanma Samusenko. Juanma Samusenko. Es el que hace todas las portadas de la editorial Legales. Y no he hablado con él personalmente, pero cuando la vi pensé, ostras, creo que ha captado la esencia, no sé si él ha leído algo del libro, pero desde luego ha captado la esencia porque toda la primera parte sí que transcurre en un entorno natural, en un entorno de pinos, ¿no? de bosque, y sí se puede apreciar, ¿no? Que ahí están las dos, están del revés, y son como las dos protagonistas, y el tono azul, el tono del mar, porque transcurre también cerca del mar, no solamente la primera parte, ¿no? Sino también el resto del libro, hay agua, entonces no sé, creo que lo captó muy bien y en este caso ni siquiera tuve opción a voto, quiero decir, pero es que no me importó, porque realmente cuando la vi es que no tuve ninguna duda. Aquesta pregunta, i també per a que entenguin els lectors i lectores, perquè realment la portada d'un llibre és el que fa moltes voltes que l'agafem o no, és a dir, pot ser el nom de l'escriptor i diu, si ja has reconegut, agafem-lo, però la portada moltes vegades és més important que els lectors i lectors pensen realment. O sigui que per això t'he fet aquesta pregunta. Jo, fixa't, en la portada, que m'agrada la portada i definís, jo sé la part essencial del llibre, però jo en algun raconet m'agrada veure color, perquè jo la primera part, tal com me la imagine, que és una cosa molt subjectiva, me la imagine en llum, saps? I se retira, encara que després s'acaben retirant-se a un, no? Però això no deixa de ser ja de coses subjectives, no? Sí. La veritat és que està molt bé com està el llibre i continuem en aspectes generals. I per què en esta editorial o...? Bueno, la editorial Legales es... I així expliques un poc l'editorial perquè els nostres lectors i lectores potser no la coneixen, claro. Saber com funciona. La editorial Legales ahora mismo... y casi podría decir que desde hace, pues eso, ellas llevan 27 años en España, es la editorial de referencia
LGTB, de literatura LGTB de habla hispana. No solamente venden libros, porque ellas nacieron como una librería, ellas nacieron siendo librería, son 2 librerías de referencia, Bercana en Madrid y Cómplices en Barcelona. Pero se dieron cuenta cuando vinieron a España, porque 2 de ellas no son españolas, que cuando querían sacar libros bien traducidos o bien originales, en versión original, con temática LGTB, es decir, donde hay personajes LGTB, no tenían españoles. No existía producción y autoras y autores de habla hispana. Entonces, a partir de esa necesidad, crearon su propia editorial. Pero esto ya hace casi 30 años. Entonces, bueno, pues eso, como digo, es una de las referentes, la más importante de habla hispana. Pareix molt important això que has dit perquè els nostres seguidors i seguidores que sàpien, no, les característiques d'una editorial i de com es pot crear una editorial. Que pensem en editorials, pensem en grans editorials, en grans plataformes, i hi ha una altra manera de crear una editorial que funciona i és efectiva, no? Com és esta, no? Sí. Molt bé. Volies dir alguna cosa també? Ah, molt bé. Continuem. Ja tenim el títol, ja tenim la portada, i ara, abans d'entrar en el seu interior, el primer que hauríem de veure és una miqueta l'estructura. Així podem parlar, de l'estructura podem parlar de la part objectiva o la part física, és a dir, el que és l'índex, com està estructurat, que és que volem preguntar-te algunes coses de l'índex. Estem acostumats en alguns llibres on els índexs són més simètrics, més proporcionals, i així està molt personalitzat, no? És a dir, hi ha uns capítols molt extensos, hi ha uns altres que no ho són, i has optat per estructurar el llibre a partir de moments molt diferents. L'altre passa 4 anys i després l'altre és el final, no? Així. ¿Per qué esa estructura? Pues originalmente mi idea era presentar la vertiente psicológica de los personajes lo más profundamente posible, ¿no? Es decir, quería que los lectores y las lectoras pudieran entender cómo pensaban cada una de ellas, y eso, a mi modo de ver las cosas, solo se consigue cuando se describe mucho, bien directa o bien indirectamente, ¿no?, a los personajes. En este caso, mi idea era hacerlo de las 2 maneras. De ahí que, bueno, pues hablo de la relación que tienen a través de las cartas, a través de los recuerdos que tiene Ariadna, ¿no?, en los momentos de soledad. Y a partir de ahí no solamente hablo de los personajes y de su parte psicológica, sino también de la experiencia que han tenido, y trato de introducir un poco ese sistema que se va gestando en el mundo, porque en realidad no solamente pasa aquí. ¿Tú dirías que l'índex realment ja és un laberint? Sí, puede ser, sí. Clar, sí. Jo, per exemple, hi ha un capítol que vull preguntar-te, a veure, que és el més llarg, no? I jo tenia curiositat de saber per què ell té una extensió que podries haver-lo tallat o tal, però tu has optat per això, penso, per algun motiu especial, no? Donar-li aquesta extensió tan gran en la segona part, no? Que és el més llarg, que és el de la segona part, el 13 de febrer, que és de la 129 a 211, no? Que és, per a ser un capítol és molt extens, y yo pensé que ahí juga algún papel o tú le has volvido donar. La idea puede que es la misma en realidad, es la de dar más información y crear un poco esa conexión entre la historia y el lector, ¿no? Dar la opción de... Es muy difícil que una persona que lee conecte, ¿no?, con los personajes. Lo tienes que hacer muy bien, y eso es difícil. Hacerlo muy bien es difícil, ¿no? Entonces, a veces el hecho de tratar de explicar o de describir un poco más el contexto, pues no sé, dónde está, qué es lo que le está pasando, cómo vive o cómo ha vivido en los momentos previos o los años previos, es una forma de dar más información, ¿no? Y poder, pues eso, crear esa conexión, ese vínculo, y que el lector pueda, como decir, es que me he metido en la historia, ¿no? Es lo que he intentado hacer. Entonces quizás ese sea el objetivo. Indirectamente quizás ni lo he pensado, ¿no? No ha sido algo premeditado, pero posiblemente esa sea la intención. Però al final pensé que sí que aconseguís donar la sensació de laberint, no? De crear això, com este més llarg, este més curt, este cap així, este cap allà. Ja tenim l'estructura un poc física, un poc real, que realment és l'índex que tenim així, i pot ser que hi ha una altra estructura més complexa o més
que entra un terreny en l'altre, o almenys així la veig jo, que realment són 3 filtres. És a dir, el llibre està fet per 3 filtres, un podríem dir que és la relació sentimental, personal, un altre filtre que seria realment el filtre de la ciència-ficció, de tot això que se'n va de la realitat, no? I un tercer filtre que seria la violència de gènere d'una manera genèrica, no? És a dir, que són 3 filtres que acaben barrejant-se, no? Que d'alguna manera són els que constitueixen l'estructura, no? ¿Cómo plantearías tú estos filtres o estos 3? Pues en un principio, como digo, la idea no era tanto volcarme en esta temática, ¿no? más feminista, pero bueno, coincidió temporalmente, por un lado con mi embarazo y como se fue alargando, con el parto y la crianza, el primer año de crianza. Y claro, todas esas experiencias, aparte de la situación pues eso, política, ¿no? que se iba gestando aquí en nuestro país, y luego aparte porque bueno, coincidió también que ha habido un auge, ¿no? durante estos últimos años del movimiento feminista, de más teoría o de teoría más accesible, ¿no? a todas. Y he ido leyendo cosas coherentes, ¿no? He ido aprendiendo y reflexionando sobre ideas y sobre teoría, fundamentos que antes nunca me había planteado y había dado por hecho, precisamente porque nuestro sistema ya está abocado desde el principio pues a esa tradición, ¿no? patriarcal y proteccionista de la mujer. En el momento en el que empiezas a plantearte, tú entiendes que esas inquietudes y que ese desasosiego que has tenido durante muchos años es por algo, tiene un nombre y tiene una explicación y hay un prospecto, ¿no? detrás. Y unido todo eso, hizo que diera un poco el giro que da el libro. Quizás por eso también la estructura es tan cortante, ¿no? Y una parte está más dedicada pues eso, a intentar transmitir esa intriga, ¿no? Esa qué va a pasar aquí con estas chicas, y la segunda parte es el giro que da por mi necesidad, por mi propia necesidad, ¿no? de transmitir ese desasosiego, ¿no? relativo pues eso, a la incomodidad que me genera ser mujer, ser madre y vivir en este mundo, no sé, algo así. Sí, acabant de redonir este tema, si hagueres de posar en un pes estos 3 filtres per dir-ho d'alguna manera, no sé si seria la paraula, quin creus que té més pes en el llibre? Aquestes relacions sentimentals, el tema de la ciència-ficció o del thriller, o el tema de las agresiones sexuales en la sociedad. Claro, yo tengo claro cuál es el peso que más tiene dentro de mí, que es el tema de la crítica social que he querido hacer al trato que las mujeres o las niñas recibimos, ¿no? No sé si lo he conseguido porque ya te digo que pues eso, es muy difícil, ¿no? Transmitir lo que tienes en la cabeza o en el alma en palabras. Esta es la obra ahora en perspectiva, ¿no? ¿Qué piensas tú que té més pes? Posiblemente tiene más peso la primera parte, la parte de la intriga, pero también quizás se debe al hecho de la necesidad que tenemos, por lo menos a mí me pasa y a la gente que conozco que escribe también le pasa, de enganchar al lector, ¿no? Entonces quizás con la intriga es una manera de picar esa curiosidad y que se queden con nosotros, porque ese es el objetivo, quédate conmigo hasta el final, hasta el último punto. Molt bé, jo penso que ja tenim definit el títol, la portada, continuem avançant tenint l'estructura, i ara podríem entrar als personatges o podem entrar al contingut. Si voleu podem entrar primer als personatges. Hi ha una sèrie de personatges molt principals i altres que al final resulten ser més secundaris, no? Abans que entrem a parlar dels personatges, m'agradaria saber en primer lloc si aquests personatges secundaris que després van desapareixent estaven pensats per a que foren secundaris o tu els deixares ahí i digueres no sé si continuaran o no continuaran, tu ja tenies clar aquests secundaris. Sí. Estaven de pas. Sí, desde el principio. Supongo que te refieres a las amigas, ¿no? Pues estic pensant, per exemple, del cap de l'oficina, no? Estic pensant, per exemple, el novio que tenia Paula, una sèrie de personatges que quan es dices que el lector i la lectora no sap si després tindran algun pes. No, están utilizados para introducir a los personajes, ¿no? Para presentarlos y que sepan pues, que vienen de un antes, que tienen una historia previa y ya está. Molt bé.
No sé si dels personatges... Sí, sí, dels personatges, això. Que després, sí, al final també, després encara se queden un poc el metge i... Claro, Això sí que han entraren a última hora, com a última hora, i després se queden ja més... Claro, la idea era continuar la historia y el médico, bueno, los dos, bueno, uno es el sanitario y el otro es médico, y la idea es que junto con ellos, pues era un poco dar la pincelada, ¿no? La pincelada no tan negativa, ¿no? Que a lo mejor... Ponerlos un poco algunos sí, era más... claro, era como no voy a demonizar que no todos son la así, figura ¿no? masculina, como claro. Que todos no son así, que siempre hay alguno bueno también. Claro, incluso dentro del propio sistema, ¿no? Y cómo puede haber un arrepentimiento o una reacción por parte de una persona, igual, independientemente... Caben los ojos también de eso es, de ser hombre o no, ¿no? Y en este caso los quise rescatar y la idea es que junto con ellos van a seguir pasando cosas, no sé si lo seguiré o no, pero en mi cabeza estaba esa idea, ¿no? Idea de que ellos van a seguir con ellas y... Claro, porque aún queda ahí, hay cosas que Exacto. pueden pasar. Eso claro, es, eso que es. aún no se acaba. Eso es. En mi cabeza, desde luego, no se ha acabado. He fet aquesta pregunta perquè realment el director comença per ser un personatge secundari que tu abandones pràcticament, s'abandona després tu el recuperes. Per això te feia la pregunta si havies deixat aquests personatges secundaris que per a després recuperar algun personatge secundari més. Pues mira, como en este libro normalmente no me pasa, pero claro, este libro ha tardado tiempo, ¿no? en salir por mi situación personal, porque mi idea cuando me quedé embarazada yo iba a tener muchísimo tiempo libre. Y fueron muchos meses el embarazo, pero la cabeza es lo habitual hasta ahora, si la cosa no cambia, pero mi cabeza no estaba, entonces supongo que a nivel hormonal, a nivel de, pues eso, de niveles de no sé qué, mi cabeza no estaba centrada y no podía escribir. Y estuve todos los meses de embarazo sin poder escribir prácticamente. Y yo decía, esto no puede ser, o sea, tanto tiempo que tengo ahora. Sí. Que Cuando piensas que vas a tener tiempo, es al revés. Empecé a pintar y era lo que me relajaba. Quiero decir, al final la vertiente artística sale, porque cuando eres de una manera determinada, sale, ¿no? Por algún sitio. Pero claro, yo quería escribir. Y no leer, sí, leer es inevitable porque es una droga, pero no podía escribir. Entonces, como pasaron muchos meses, pasó mucho tiempo, al recuperar, porque cuando estás escribiendo un libro, pues claro, tienes que volver a leer muchas veces para no perderte, ¿no? Y la figura justo del director necesitaba darle coherencia. Entonces, en un principio no salía. En un principio, en la primera lectura no salía, en la primera escritura no salía. Ens està desvelant un secret, Això és un secret, no? Queda entre nosaltres. Sí. No digáis nada. Y claro, al tratar de darle coherencia, porque esta persona está aquí y, no sé, darle un poco de fuerza, ¿no? de cohesión, pues salió, volví a él, de alguna manera, lo creé desde el pasado, aunque en un principio no estaba pensado así. Era més fàcil això que en Ex Novo, no? Que apareguera un personatge claro. que sabes que era... Quan dona un motiu per què fa aquestes coses. A mí esas cosas me gustan. Quiero decir, cuando estoy viendo una serie o cuando estoy viendo un libro, me gusta que tenga una conexión, ¿no? De alguna manera. Y ostras, ¿esto cómo lo ha hecho? Y me fascina que un creador o una creadora... Sí, no lo había pensado que pudiera llegar, ¿no? A pasar esto. Entonces, son cosas que me gustan y que me gusta encontrármelas. Entonces, yo pienso siempre como lectora. Siempre que escribo, pienso como lectora. Siempre. De vez en cuando saco la vertiente de escritora, claro. Pero me gusta pensar como lectora porque como me encanta leer y disfruto tanto con las sorpresas y los giros, intento hacer lo mismo dentro de mis posibilidades. Continuem, si te pareix, encara en els personatges secundaris i després ja anirem als més principals i has esmentat abans el personatge del sanitari, no? Jo el personatge del sanitari pareix en un primer moment que no acaba de ser creïble i aquest gir que té, no? Perquè al principi dius, me ho crec o no me ho crec? Jo vull saber si tu des del principi pensares en salvar al sanitari, perquè després ja queda clar que sí que aposta, que ajuda, però realment dius, No quería que estuviera con ellas, no quería que diera el giro en un principio, no le iba a dar, se lo iban a cargar directamente. Pero ahí fue cuando empecé a pensar en la posibilidad de rescatar la figura masculina. Claro. Va a ser indultada per l'autora, no? Sí. Esa era la idea. Jo, de fet, llegint el llibre, em costa de creure, encara que
jo veia en un moment determinat que ja estava salvat el personatge, és a dir, que l'havia recuperat, però jo sempre, jo dic, en qualsevol moment pega el xir, perquè és el tipus de literatura que estem, i jo fins a l'últim moment, no, i jo dic, no, yo pensé que... No, porque claro, no dejo que se muestre tanto, porque no quiero darle tanto protagonismo. Prefiero darle protagonismo a Paula, por ejemplo, que es la que está dándole... O sea, no te voy a permitir, no te voy a dejar pasar ni una, porque no te creo. Entonces, lo que quería transmitir era eso precisamente, no te creo, porque has estado aquí, has estado haciendo todo lo que has estado haciendo, y por mucho que tú me digas que no lo sabías, no lo conocías, no te creo. Y voy a tener esta duda hasta que me lo demuestres con el tiempo. I acabem despullant, o sigui, totes les excuses, tota l'argumentació, com dius tu, que presenta, li diuen cara a cara que no. I això pareix que el dir-li cara a cara no té més remei ell, no?, que posar-se amb sinceritat i actuar de manera més sincera. Continuem també en aquests personatges que jo també pensava si pegaria el gir o no de la mateixa manera, però és el cas del metge, no? Que té un paper importantíssim realment. Quin paper tenia per a tu el metge quan el deixaves caure en la novel·la? Claro, por un lado es un personaje que por su condición, porque es un hombre gay, no puede transmitir, ni puede manifestarse como es, ni puede ser como es por el sitio en donde vive, por el sistema que está establecido, ¿no? Pero aún así se sacrifica a sí mismo porque tampoco se plantea otras cosas, ¿no? Y está su vida en juego, ¿no? Entonces es una manera indirecta también el hecho de que él decida ayudarla, porque por un lado abre los ojos, porque pues por lo que ve, por un lado abre los ojos y por otro lado es consciente de que no puede seguir así, ¿no? De que la cosa no puede seguir así. Es también como una especie de despertar. Jo de tota manera tampoc m'acaba de creure i dic que hi ha algun moment que torna altra vegada al sistema, saps? És més creïble que el sanitari, perquè des del primer moment la veritat és que juga d'una manera favorable, no? A trencar amb... Però resulta estrany. Resulta estrany també la seva condició sexual, que pot ser... En el llibre no apostes per mostrar, és a dir, la deixes caure un poc per a que s'entenga per què ell pot estar en contra de tot això, però realment tu no entres en la seva història particular, ni... Jo crec que està resolt en un parell de línies, pràcticament. Sí. Y lo apuntes y tampoco lo afirmes. Simplemente quería mostrar que hay gente que incluso trabajando se siente un poco obligado, ¿no? O por las condiciones que sea, está en donde está por situación, pero desde el principio el trato que tiene con ella es un trato siempre de cuidado, ¿no? Y es un poco lo que quería mostrar. No solo la mujer es la que puede ejercer el cuidado, sino también los hombres. Molt bé, continuem pujant d'escala amb els personatges i ara es tractaria d'uns personatges que ja són més importants, són més íntims, que són els que envolten a Ariadna en el moment que està ahí. Estem parlant de Beatriz, que té este final tràgic i això. Este tipus de personatges que s'incorporen progressivament i que tenen una vinculació molt estreta del tot, quin paper li dones tu dins del llibre a aquests personatges quan els posares en el llibre? Mira, cuando creé estos personajes lo hice pensando en la gente con la que yo me he ido encontrando a lo largo de la vida, ¿no? Como sin ser muy consciente, las ayudas, ¿no? y las confesiones y el apoyo que puedes sentir de parte de alguien que no conoces de nada puede acabar condicionando tu evolución de vida. Entonces, el papel que quería darles es justamente ese, ¿no? La importancia que tienen las relaciones sociales y el apoyo entre las mujeres. Un poco esa sororidad de la que se habla tanto últimamente en estos últimos años, que a veces es difícil de entender, porque a veces es difícil hasta de pronunciar la palabra, ¿no? Y la importancia que para mí tiene el hecho de no juzgar, de respetar y de apoyar. A pesar de que no piensen como tú, ¿no? Y a pesar de que te pueda parecer menos feminista, se trata de que estamos aquí en lo mismo, en el mismo barco. Y ellas están en el mismo barco. Entonces van a apoyarse incondicionalmente. Porque si no lo hacen ellas, no lo va a hacer nadie. Em fa la impressió que és com si posares un espill i la nostra Ariadna, a través de l'espill, era el que podia arribar a ser ella, o, saps? Per a que ella reflexionara i vera realment, no? Que la seva condició podia ser compartida amb altres persones i que aquestes persones havien arribat a un punt més extrem que ella, ¿no? Sí, un poco también mostrar cuál es la situación que se está viviendo en el sistema. Ella acaba de llegar, pero bueno, son como un poco mentoras, ¿no?
maestras, ¿no? le enseñan, ¿no? cómo está pasando la cosa. En realidad es lo que están haciendo, enseñarles a través de las conversaciones que van teniendo cómo está la situación en realidad, porque ya no ha estado. Continuem els nostres escalons i entre els personatges podríem esmentar, encara que no tenen aquesta relació tan estreta com aquests dos personatges, però també d'una manera secundària i molt destacada estan els iaios, per exemple, en el qual és l'únic moment, d'alguna manera, que introdueixes la tercera edat, l'educació, l'ensenyament, les relacions filials, que esta vegada es resol a través d'uns iaios, no dels pares, no? Per què introduir el món dels iaios, per exemple, en aquesta relació? Bueno, generalmente suelo introducirlo siempre que puedo, ¿no? Hablar de la gente mayor, y en este caso no ha sido tan amable la situación, ¿no? No ha sido tan... Ja, però realment tu no t'atrevisses ni a indultar estos personatges ni tampoc portar-los a la foguera, és a dir, sempre que sigui un poc pendular, en un moment mostres com l'han educat a ella d'una manera molt estricta, molt no sé què, però hi ha moments que també es mostres, saps, que realment no és que l'han arreplegat, claro, i han donat la vida, s'han preocupat per ella, no? Veig jo una posició pendular, ¿no? Porque también está el sentimiento de agradecimiento, ¿no? Y es como no puedo culparles por algo que forma parte de su ser, es que son así. Son víctimas también, ¿no? Sí, sí. Son víctimas, pero a su vez le han hecho ser víctima a ella, ¿no? Y entonces es una sensación de amor-odio que no resuelve muy favorablemente porque le supera, ¿no? Y la situación le supera. Ha crecido con esa culpa continua y no lo supera. Molt bé, i ara pràcticament ja introduirem el que són la part central, els protagonistes més importants, no? En primer lloc tindríem una parella que és la protagonista, no? Però pareix que en la seva aventura esta parella no està mai a soles, sempre hi ha alguna persona, en aquest cas Paula, no? Que és la que s'acompanya i que apareix en la relació en tots els moments, no? El paper de Paula, que és molt gran i molt tal, en alguns moments dona la impressió que vol acabar amb aquesta relació o que busca tindre relació amb alguna de les dues persones. Jo en un moment determinat busco dir, no sé si és que acabarà arrimant-se a Núria i triomfarà aquesta relació, si al final serà Marianna, si al final continuarà el cercle de tres personas, ¿no? Claro, la idea de Paula como uno de los elementos de la pareja es mostrar que hay algo que está pasando, que no se sabe qué es, entre ellas, y que ella en realidad es amiga de Ariadne, quiere que esté bien, y sabe que con Núria hay algo que no funciona, hay algo que no está bien, y que no lo sabe nadie. Hasta que no va avanzando el libro y prácticamente la segunda parte es cuando cuenta qué es lo que le está pasando, ¿no? Por qué esa actitud hacia Ariadna, por qué esa actitud hacia su propio ser, ese rechazo hacia su sexualidad, etcétera, etcétera, no se sabe. Entonces, no quería que se supiera. Ni quería que lo supiera ni quería que lo supiera Paula, ni quería que lo supiera el lector, y por supuesto no quería que lo supiera Ariadna. Lo sabía Núria y ya está, ¿vale? De hecho lo dice en algún momento. Cuando cogía confianza con alguna de las terapeutas, cambiaba de terapeuta, ¿no? Porque no podía confesar, ¿no? lo que estaba escondiendo, ese secreto que tiene tan guardado. Entonces, la función de Paula era un poco, yo protejo a mi amiga, las quiero a las dos, pero hay algo con Núria que no está bien. Sí, però hi ha un moment determinat que dona això que s'arriben més de... Sí. Potser des del lector o lectora ho miren d'una altra manera, no? Que al final acaben o que podrien acabar apartant Ariadna i quedant-se Núria i Paula. Fa la impressió. Podria ser. Per això no has arribat tu a... No era mi intención, Molt bé, tenim esta parella. En esta parella, almenys des de fora, fa la impressió que en un moment determinat tu has introduït un dels focus central, que és tot el món de Núria tan complicat, i pareix tu, quan comença el llibre, que el focus cada vegada és més gran a Núria. Tota la situació, a veure, intentar arrimar-nos què passa, però hi ha un moment determinat que aquest focus s'apaga i és Ariadna la protagonista del sistema, protagonista de les agressions sexuals, de tot este món. Tu tenies clar que ese focus anava a ser... Sí. De hecho, el papel que le di a Núria lo hice también a posteriori. Porque en un principio iba a ser solo Ariadna, la protagonista, pero quise darle más papel a Núria para que se entendiera un poco, ¿no? esa relación.
La veritat és que ens despistes al lector i a la lectora, perquè, clar, jo ja em poso davant del llibre i dic, no, anem a analitzar així Núria, què passa, i jo sempre fixant-me en Núria, y cuando te adones al final, el tema de Núria queda un poco, ¿no? De hecho, por eso en la segunda parte, cada una de las protagonistas habla en primera persona, hablan en presente, o en presente durante todo el libro, menos en los recuerdos, ¿no? Pero por eso las dos hablan en presente y en primera persona, porque quería darle ese papel fuerte también a Núria. Molt bé. Jo crec que ja tenim un poc definits els personatges, molt esquemàticament, tenim l'estructura i es quedaria entrar per acabar ja, a les diferents parts que tenen el llibre, no? Que cada part és un món, no? Entraríem en esta primera part que tenim, aproximadament l'extensió sí que és pareguda, no? La primera part que tu titules El laberinto d'Ariadna, no? Que és un món en un paisatge determinat i on realment les seues relacions sentimentals, personals d'amistat són les que entren en xoc al principi, quan entrem a això. Pareix que siga aquest món el fuente com es diu el lloc este? Las Fuentes del Sur. Les Fuentes del Sur. Pareix que siga la teràpia, no? Que un poc va aclarir el tema, a veure les relacions cap a on venen. I realment, què significa per a tu ese espai dins del llibre, esa zona, ese ambiente? Pues en realidad eso iba a suceder, o sea, en verdad iba a suceder porque era un sitio donde iba a ir con mi mujer, está en Alicante y bueno, son unas residencias que hacen cursos de verano y demás. Entonces nada, me imaginé que podría suceder que una persona reservara un sitio, se fuese allí a hacer cursos y que pasara algo allí. Entonces mi idea en un principio era generar algo allí. Una pregunta, ¿tú has estado allí a la porque fue nos hicimos para atrás, nos echamos un poco para atrás porque yo me acababa de quedar embarazada y luego leyendo información nos descubrimos que había sido un balneario para gente con lepra. Hasta hace muy pocos años. Entonces nos dio un poquito de respeto, y sobre todo por mi situación de embarazo, ¿no? Pero también es verdad que hay cursos de la universidad que están promoviendo allí, quiero decir que es real, es cierto. Y además que tiene muy buena pinta. Los precios eran muy económicos, como se describe en el libro, y era como, aquí esconden algo. O sea, no puede ser todo tan barato, todo tan idílico, y era un poco esa idea en la que quería transmitir. Y que pasa algo allí, por eso es todo tan barato, por eso quieren atraer a gente y demás. Por eso era al principio, ¿no? Un poco de a partir de aquí va a pasar algo después. Ahí hi ha un personatge que jo m'he deixat, ara quan hem dit que el personatge me l'he deixat a posta per entrar amb ell en esta part, que és Laura, no? Quin paper tenies tu assignat a Laura en principi en el llibre? Perquè... Pues en principio Laura iba a ser una periodista de Canal 9. De hecho comenta que ha trabajado para la televisión autonómica, que ha habido problemas y tal, que si lo conocen, si tal, si cual, porque en principio iba a ser una periodista, ¿no? Una trabajadora de allí. Y bueno, la idea es que era la que iba a traer la realidad, un poco la información al equipo, ¿no? Al grupo, ¿no? Luego se convierten en un equipo, pero bueno, al grupo. Era la persona que con más información y la que iba la que les iba a informar, sí. De lo que pasa. No sabia si Laura al final acabaria sent un enemic que acabaria fent que trencaren les relacions entre ells, però al final és un element importantíssim, ¿no? Totalmente. Importantíssim. Es la que les avisa de todo, les explica todo, cómo está la situación. De hecho, hace dudar a Núria, que es abogada, que conoce la terminología, ¿no? De jurista, ¿no? Y cuando les enseña todos los documentos es como, no puede ser, me estás hablando de una situación extrema, ¿no? Passem a la segona part, i curiosament la segona part passa en 4 anys. Per què passa en 4 anys? Té alguna simbologia aquest número de 4 anys? No, simplemente quería que pasara tiempo para dar pues ese espacio, ¿no? de evolución del sistema y de la situación personal que ha vivido Ariadna durante esos 4 años. El cambio. Molt bé. La veritat és que aquesta segona part jo pense que és la part un poc de trencament en tot el que podíem aspirar a que anava a passar en la primera part, no? Es produís així en esta segona part, no? No sé si... Jo a mi per exemple... Sí, digues. No, això, sí. Jo li veig el canvi de que és com que ha passat allí aquests 4 anys i han passat moltes coses per al mig que després vas descobrint a poc, perquè és així.
Sí, Que lo primero- acabo de entender un poco tu pregunta, lo de los 4 años, quizás. Quizás en mi subconsciente sí que haya un cambio, ¿no? De legislatura, ¿no? Y demás. sí. No lo había pensado. O sea, al estar planteándome la situación como me la estás planteando, digo, ostras, pues a lo mejor hay algo ahí dentro. Sí que es verdad que cuando hice el giro de distópico, coincidió con el ascenso, ¿no? al poder de determinados grupos. Es que no me gusta llamarles políticos porque para mí no lo son, pero coincidió con el emerger, ¿no? de este tipo de grupos. Y fue lo que al final me revolvió por dentro y tuve que sacarlo, tuve que hablar de ello. Per a ser, jo pense que és la part més llarga del llibre, aquesta segona part. Realment sols hi ha 2 capítols que el dia, no? I el segon capítol és... És a dir, que passa en 2 dies que duren tota una vida. Que ja hem comentat el tema ese, no? Del laberint. I jo passaria ja a la tercera part, a l'última, que és la part de tous, no? Que la veritat és que és la que ens fa ser conscients realment de tota aquesta realitat social que estem vivint, no? Ens ajuda a entendre també el sistema, que ja el teníem introduït en l'altra, però en la segona part es queden tantes coses per entendre de lo que vas dir, Sant Caure, que en aquesta tercera part és quan entenem la realitat pura i dura. Esta part té moments molt durs, no? Sí, muy duros. De hecho, hay gente que me ha dicho que no ha podido, que ha tenido que saltarlos. Porque... Eren necessaris els moments durs? Sí, totalmente. No, més que res per si entre els nostres lectors i lectores hi ha algú també. Sí, porque, por ejemplo, el otro día escuchaba que habían abierto un hashtag en Twitter, creo que fue el día, no lo tengo muy claro, pero puede que fuese el día 24 de abril, no recuerdo bien, en el que decían que animaban a toda la gente a salir a la calle a violar a las mujeres porque ese día no pasaba nada, era como el día de la violación. Y claro, todas estas cosas es como que ahora las vemos y las escuchamos, pero no son nuevas. Toda esta normalización de la violencia no es nueva. Simplemente es que ahora pues, la gente está hablando y las mujeres estamos hablando y el movimiento del Me Too, ¿no? El yo también. Y el yo también es tan amplio, es tan amplio, es que se me pone la piel de gallina. Que llega un momento que cuando salen es que están todas mintiendo, es imposible, ¿no? Que sea verdad. Y no, claro que es verdad. Y por eso la sororidad es tan importante, ¿no? Y por eso el apoyo mutuo es tan importante, porque es que yo te voy a creer, porque yo también lo he vivido y a mí tampoco me creen. Entonces, claro que había que hablarlo. Tenía que hablar de manadas y tenía que hablar de violaciones y tenía que hablar de violencia. Necesitava hacerlo. Penso, ja t'he dit, que aquesta part del llibre és la que algunes persones podran dir i feia falta, no? Sí. Jo crec que ja està explicat d'esta manera. Jo crec que l'epílog així, que seria ja al final, ajuda moltíssim a entendre tot. Tu ho has explicat ara, no? De totes aquestes vivències que t'anaven sorgint a tu són les que d'alguna manera han fet transformar este laberint, no? Que crec que és molt interessant el fet de l'epíleg per a que entenguérem el tema este, no? Jo la veritat és que el llibre diria que no m'ha deixat indiferent, vull dir que ja... Jo m'ha quedat en ganes d'algunes coses, això és una crítica constructiva, és a dir... Perfecto. M'ha quedat en ganes de continuar la relació entre este triangle... Bueno, triangle ja no, però 4 persones, perquè Laura també entraria, no? Que se resolguera d'alguna manera, no? Crec que això també és positiu perquè potser que es recuperes aquests personatges per a una història completament diferent, no? I sí que m'agradaria tornar-los a trobar, la veritat, perquè els personatges... Jo m'he arribat a enamorar dels personatges o participar de... I m'agradaria continuar comptant amb ells en el futur, no? Una segona part. Sí, en una altra circumstància o això, saps? Però molt bé. Jo no sé, Anna, si vols també es posa alguna cosa. Sí, això que jo espero també una segona part perquè m'ha quedat aixina en ganes de saber més de tota la gent, el que li passa a totes les xiques que estan allà. ¿Dónde van, no? Claro, lo que sí, perquè vulguis que no, ara són molta gent i no s'ha acabat en el sistema ni s'ha acabat en res. Això continua ahí, entonces pues, donar-li un poc més de... Sí, estaria bé. També que jo penso que el sistema està més actual que quan escrigueres el llibre, però per altres coses, potser no tant, o també tant per la qüestió sexual, però per altres coses que en estos últims mesos, anys, ha hagut una sèrie de canvis en la societat. Claro, es que tú mejor que nadie sabes el tema de los procesos históricos, ¿no? Entonces, el hecho de que pase determinado acontecimiento a la historia, me remito, ¿no? Puede provocar que pasen determinadas cosas después, porque nos ha pasado, lo hemos vivido, ¿no?
Y entonces el hecho de que hubiera ese ascenso, como he dicho antes, de estos partidos, ¿no? De estos grupos políticos, pues a cualquier persona que sepa un poquito de historia, ¿no? Del siglo XX, ya le hace pensar cómo puede desarrollarse. No tiene por qué, por supuesto. Y por supuesto que la historia no va mejor, eso lo sabemos, la historia son ciclos, pero es que son ciclos que se repiten muchas veces, ¿no? Entonces a mí me hacía pensar, es que si esto va más, como ya nos ha pasado, puede pasar esto y esto. Y es un pensamiento actual, ahora, y hace 30, y hace 40, y hace 50 años, porque, por desgracia, pues nuestro siglo XX ha sido un siglo muy convulso, ¿no? Entonces, era lo que pensava. Molt bé. És a dir, que és un llibre molt actual. Hem d'acabar ja, tenim una sorpresa, ara la veuràs, una sorpresa que sempre acabem amb una sorpresa, espero que t'agrade. Jo abans d'acomiadar-me sí que volia recordar als nostres lectors i lectores que amb esta sessió acabem ja la temporada del Club de Lectura. La veritat és que donar-los a totes i a tots les gràcies per haver-nos acompanyat, demanar-los disculpes perquè al llarg d'estos mesos hem intentat superar totes les mancances que hem tingut, quan nasquérem d'una manera molt modesta i ara crec que hem arribat a un nivell una miqueta més alt, no massa, però una miqueta més alt. Agrair això sí que ens heu seguit, que heu sigut incondicionals amb nosaltres i que l'any que ve tornarem a més novetats, amb una part més en directe, perquè ja podrem estar més en directe, i continuarem comptant amb vosaltres i espero que vosaltres compteu amb nosaltres. Així que vos deixem en aquesta part final. Agrair, Lídia, perquè teníem moltíssimes ganes. Jo també. Et seguim moltíssim des de la biblioteca i des de l'àrea de cultura. La veritat és que totes les teues iniciatives les estimem moltíssim. Estimem moltíssim la teua lluita literària, les teues actituds, les teues lluites. La veritat és que les seguim i les participem d'elles. Gracias. Y muchísimas gracias. A vosotros, Lluís. Muchísimas gracias. Gracias, de verdad, gracias. Adeu, amics i amigues. Adeu. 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 Nuria tiene carácter. Trata de disimularlo porque en el fondo es una parte de sí misma que no le gusta, le recuerda demasiado a su abuela. A veces muestra un humor afable y cariñoso y acto seguido un genio impensable lo invade todo. La mayor parte del tiempo consigue aplacarlo, pero le cuesta muchas horas de meditación, yoga y trabajo personal. Nuria no tiene padres. La criaron sus abuelos en un ambiente muy estricto, gestionado por el mal genio de su abuela y el poco cariño de su abuelo. Hace casi 3 años que no veo despierta a Ariadna. Todo fue tan rápido que muchas veces me cuestiono sobre la decisión que tomé en su momento. Parecía que la vida nos daba una segunda oportunidad y el embarazo de Ariadna ya estaba avanzado. Habíamos decidido esperar hasta que cumpliera las 30 semanas para comunicarlo a todas nuestras amistades. Sonrío a mi mujer, me levanto con esfuerzo y Emma me ayuda a incorporarme. Cuando me aseguro los pies y consigo mantener equilibrio, camino hacia Nuria y el bebé que lleva en brazos. Acerco mi boca a la pequeña frente. Vuelvo a besar a mi mujer. Nuria acaricia mi cara y me coloca el pañuelo de la cabeza. Es ella quien suele hacerlo cada mañana. Tiene más maña que yo. Reposo mi frente sobre su hombro y le digo al oído: no lo olvidéis tampoco vosotras, Nuri, y no dejes que ellas lo olviden.